Així començava la jornada des del ponent de Mallorca, des de la badia de Palma, després d'una nit de precipitacions, de tempestes i de vent de mestral que ha bufat amb intensitat i que ha deixat de cots per damunt dels 70 km per hora a diversos observatoris. Durant el dia, moltes estones de sol, encara amb alguns núvols baixos enganxats a la serra tramuntana i també a Menorca, on quedaven algunes precipitacions a primera hora. I aquestes són imatges des de Formentera, amb una situació marítima més alterada que no pas des d'aquests darrers dies. De fet, tant a la boia de Mol com a la boia de Sadragonera s'han arribat a superar els 5 metres d'altura màxima, com dèiem, en cos de vent per damunt dels 60 km per hora en aquest sector. Les temperatures també davallen avui els termòmetres cap al sector de les Pitiuses, amb màximes de 8 de 9 graus. Bon dia, tancàvem la setmana després d'un episodi, com dèiem, breu de precipitacions, però que en alguns moments han arribat a ser intenses i també acompanyades d'aquestes tempestes. El responsable és un embossament d'aire fred que ha caigut cap al sector de la Mediterrània i que precisament ha donat lloc a la possibilitat d'aquesta inestabilitat. Ho veiem a través del meteosat, en aquest cas, com podeu veure, nit passada, amb la presència d'aquests ruixats que anaven desplaçant-se cap a l'est de la Mediterrània, però tota aquesta glopada d'aire fred cap al sector de la Mediterrània, que, com dèiem, ha estat la responsable també d'aquesta inestabilitat. Ens passava una línia de front i també tenim aquesta àrea de baixes pressions, com dèiem, ara cap al sector d'Itàlia. A curt termini, no esperant més precipitacions, més que les possibles descartables que tindrem aquesta pròxima nit amb alguns núvols que podrien arribar a sol post. El resum d'aquestes pluges han estat aquests 5-20 litres per metre quadrat que s'han acumulat en diversos indrets. El bessó més afectat per aquestes pluges o més ben repudes ha estat a la serra tramuntana, amb 31 litres a la zona de Son Torrell, aquests 25 de Lluc. Com podeu veure, a punts de Porto Colom, per exemple, a Son Cervera, entre 11 i 12 litres per metre quadrat, i altres estacions gairebé no arriben als 5. Les Pitiuses han quedat bastant al marge d'aquestes pluges. A Menorca, la pluja també ha fet acte de presència, ha estat la tempesta, i darrera hora també ha estat a la darrera banda on han fuit. De fet, teníem alguns ruixats cap a la zona de Sant Lluís, a Mol, que acumulaven de l'ordre de 15, 16 litres per metre quadrat, 11 també cap a la zona de Ciutadella, o aquests 13 de Fornells. I tot això ha acompanyats d'aquest vent de component nord, més amestralat a Mallorca i les Pitiuses i més de tramuntana cap al sector de Menorca. Com dèiem, ones que han arribat a superar els 5 metres d'altura màxima tant a la boia de Mol com a la de Sadragonera i aquest cop de vent que superaven els 100 km per hora, per exemple, a la Serra del Fàbia, els 80 cap a la zona de Capdepera, 80 també a l'aeroport d'Eivissa, a Vila 76, i a Menorca aquest cop més destacat de 78 km per hora. Atenció, perquè el vent no minvarà aquestes pròximes hores. De fet, avui cap vespre podria tornar a bufar amb força, principalment cap al sector de Menorca. De fet, la tramuntana ens deixaria cots per damunt dels 70-80 km per hora. Arribaria també aquesta pròxima nit cap a la vessant nord de Mallorca i també una miqueta cap al sector de les Pitiuses, a Eivissa i a Formentera, el que precisament no permetrà que les temperatures davallin gaire. En aquests sectors sí que podrien ser una miqueta més baixes a punts de Mallorca, quedarien a recer precisament d'aquest vent. Demà la tramuntana anirà perdent força, sobretot a Mallorca i a Eivissa i a Formentera. En canvi, a Menorca, durant la primera meitat del dia, encara bufarien cots moderats, per tant, la situació marítima es mantindrà alterada. En vistes a dimarts, encara continuaria. Això sí, la nit, en aquest cas de dilluns a dimarts, tindríem el vent més encalmat a Mallorca i a Menorca i aniria fent que les temperatures davallassin una miqueta. Tot un entram en més detall amb la previsió, perquè, com dèiem, encara podrien tenir alguns ruixats en vistes a demà, però repassant fotografies que ens heu enviat avui al correu electrònic i començant precisament amb aquesta activitat elèctrica que teníem a la mà Balear aquesta passada nit. S'han registrat més de 700 llamps, en aquest cas cap a l'entorn de les illes. Com podeu veure, a la sortida del sol encara quedaven alguns núvols, però en general ja han tingut un cel molt més estirat avui de matí, aquests núvols enganxats a la serra tramuntana i la situació marítima alterada a la costa nord de Mallorca i també de Menorca. Avui era baixa, pensant que en general lluirà bastant el sol en el conjunt de les illes, però això sí, no descartant, com dèiem, qualque precipitació aïllada aquesta pròxima nit. Acabam amb aquesta imatge precisament des del sector nord de Menorca. I veiem la situació per aquests pròxims dies perquè continuarem encara en presència d'aquest aire fred cap al sector de les Balears. El seu gruix es va desplaçant una miqueta, aquesta àrea de baixes pressions que permet també aquest pas de vent del nord que encara bufaria en cots moderats. I com podeu veure, aquests pròxims dies no esperam unes jornades de cel tapat durant tot el dia, de precipitacions allargades durant tota la jornada, però sí de variabilitat de núvols que voldran créixer per convergència de vents i amb aquest aire fred a les capes altes de l'atmosfera sembla que tindrien combustible
per tenir alguns ruixats localitzats. A més, cap al sector de l'Atlàntic es va desplaçant un embossament d'aire fred que sembla que viatjarà cap al nord del continent africà i veurem si acaba determinant també el temps durant la segona meitat de la setmana. Mentrestant, per avui cap vespre, sol en conjunt en arreu de l'arxipèlag, podríem veure qualque nigulet baix, però poqueta cosa. El vent, ja dèiem, perdrà força cap al sector de les Pitiuses, però durant la nit podríem augmentar una miqueta d'intensitat. Això sí, com dèiem, durant la nit, a sol post, podrien arribar alguns núvols des del nord de l'arxipèlag que no descartant puguin arribar a deixar qualque precipitació. Es manté aquesta tramuntana amb àrees de força 5 a 6, per tant, ones encara per damunt dels 3 metres d'altura. Per demà, variabilitat. Podrien tenir convergència, com dèiem, de vents i, per tant, el creixement de nigulades, principalment cap al sector de Mallorca. De fet, no descartant, i sembla que serà així, la possibilitat d'algunes precipitacions. No serà durant el dia, tot el dia, no serà per tot arreu, però sí que podrien tenir alguns ruixats, sobretot durant la primera meitat de la jornada. Al capvespre, el sol es destaparà. Temperatures màximes amb poquets canvis. Sembla més difícil en el cas de Menorca veure precipitacions, però podríem veure alguns núvols baixos amb la tramuntana que perdrà força a partir del capvespre. I a les Pitiuses també podríem veure créixer algunes ennigulades, però no esperam en aquest cas precipitacions l'hora baixa amb el cel més destapat. En vistes a l'abans per dimarts, encara en restes d'inestabilitat, creixement d'alguns núvols, sobretot també, com dèiem, durant la primera meitat de la jornada, davallarien les mínimes. Qualque precipitació en el cas de Menorca i de Mallorca, més difícilment cap al sector d'Eivissa i Formentera. I per dimecres aquest aire fred comença a retirar-se, per tant, ja veurem més estona de sol. Tot i així, podria créixer qualque núvol, ja no esperant precipitacions, i amb vistes a dijous algunes pinzellades de núvols alts, però poqueta cosa més, sembla que tindríem ja una estabilització en aquest cas de les condicions meteorològiques. Mentrestant, a curt termini, avui cap vespre sol, una miqueta de vent, i demà podrien tornar a veure algunes precipitacions. Nosaltres aquí deixem, que acabo de passar un molt bon cap vespre.